Aquesta idea neix a l'estiu de l'any 22. Vam redactar un pla de necessitats del que seria el futur immediat del nostre hospital i dintre d'aquest hospital el que seria l'àrea quirúrgica. Aquestes obres eren necessàries per augmentar complexitat d'un hospital de tercer nivell com és l'Hospital de Sant Pau i també fent referència a l'alta tecnologia amb l'aportació del que és tota la part robòtica dintre de la nostra institució. Per aconseguir 3 nous quiròfans hem hagut de fer 5 obres, d'anar reformant àrees diferents per encabir quiròfans on ja hi havia altres coses. Una vegada dissenyats i tenint el projecte executiu, es comencen les obres i l'equip de serveis generals participa en tot moment en aquest desenvolupament perquè es puguin fer les obres mentre es fa l'activitat. A pesar de las obras, hemos conseguido aumentar la actividad con la colaboración de todo el equipo y con la paciencia infinita de todas las personas que trabajan en el bloque quirúrgico. Hem aprofitat aquestes obres per incrementar i per millorar tots aquells espais que són necessaris pel funcionament quirúrgic, però també pels professionals i pels pacients. Hem canviat tot el circuit del pacient, des de la informació de les famílies, a com es mouen per dintre del bloc quirúrgic. També notaran més confort a les nostres espais, inclús les famílies a les nostres sales d'informació veuran un canvi significatiu en l'aspecte. Nos hacía falta una cierta infraestructura para conseguir que la cirugía de alta complejidad se pudiera hacer en unas condiciones óptimas. Con los nuevos quirófanos, con la ampliación de todo el bloque quirúrgico y del área de reanimación, podremos dar respuesta a una demanda todavía mayor. Amb aquest salt que fem ara qualitatiu, estem dotats d'uns quiròfans que es permeten fer formacions en sales de formació que estan properes als quiròfans, es permeten formar els nostres equips i equips de fora. Infermeria ha jugat un paper clau dintre de la coordinació amb tots els serveis, que inclouríem serveis generals, farmàcia, logística, sistemes, juntament també amb infeccioses, per la coordinació de que les obres es poguessin anar desenvolupant amb temps i amb forma. S'han millorat els magatzems logístics que subministren tot el material que van cap a quiròfan. Són materials que estan en un ambient estèril, que són automatitzats i hem pogut fer que tot aquest procés amb els companys de logística funcioni d'una manera molt millor del que funcionava. Ha guanyat molt en capacitat i també en funcionament. El magatzem està dotat de 4 magatzems verticals, que tenen l'entrada per una planta i la sortida per una altra. La principal millora de tenir un armari vertical és que ocupa tot aquest espai i no guanya de profunditat. Incorporar tota aquesta tecnologia al quiròfan el que ens permet és adoptar mesures quirúrgiques on tenen més precisió, menys complicacions i més curt postoperatori pels pacients. I els nostres professionals han fet possible que es fessin més intervencions de més complexitat i que estiguessin desenvolupant al mateix temps aquestes noves tècniques quirúrgiques.